no podem permetre, com a grup, com a equip, que n'hi hagi algú d'aquesta classe que li faci la guixa a un altre i que es diverteixi, que es faci bé fent-li man a un altre. I els altres moltes vegades rient. Doncs aquestes coses no poden passar. Andrés González és el psicòleg de l'Institut Front Marítim de Barcelona i és el creador d'un programa de prevenció de la violència i l'assetjament escolar anomenat Tutoria entre Iguals. Avui explica als nous alumnes que comencen l'institut com funciona aquest programa. L'objectiu és que tingueu un tutor de tercer. Tots els alumnes de primer tenen un tutor que és un alumne o una alumna de tercer. És com tenir un germà o una germana gran en el centre. Qualsevol dubte ho consulteu i ell us dirà què s'ha de fer. En cas que no tingui recursos... La idea és conscienciar els alumnes que les conductes d'assetjament fan mal i que, per tant, tot el grup les ha de condemnar ja des del primer indici. A partir d'ara no podem dir no, mira, és que això és una broma, és que ho he fet perquè és un joc. No, no n'hi ha jocs en això. Si li fa mal a un altre, deixa de ser un joc. Què aconseguim amb això? Aconseguim que hi hagin molts més ulls que vigilen, molts més ulls que avisen, molts més ulls que acompanyen i, per tant, molts més ulls i boques que ens explicaran si hi ha algun tipus d'assetjament o algun tipus de problema. El moment que incideixes sobre els símptomes, sobre els primers indicis que es poden donar, no ja de bullying, fins i tot no de violència, sinó problemes de convivència, si és això i ho talles, evidentment no es pot donar mai el segon pas. L'experiència, que ja apliquen molts altres centres de tot el país, ha estat ben acollida per l'alumnat. Els estudiants que hi han participat destaquen la complicitat que s'ha creat entre ells. Doncs jo, per exemple, quan he entrat a l'institut, ell m'ha ajudat molt perquè no tenia amics, perquè només n'hi havia 2 nois o 3 a la meva classe i no coneixia ningú i, no sé, em sentia diferent a les altres. Llavors ell m'ha fet conèixer els altres companys i ajudar-me amb el que necessiti. El veus quasi tots els dies, potser no t'hi parles molt, però cada tant en plan t'interesses què tal les notes, com estàs, nòvios, nòvies, tal, o sigui, cotellejar també una mica, no? Però és això que, o sigui, tens una relació, un feeling que, o sigui, és molt agradable, no sol com amics, sinó et sents com protector, saps? O sigui, sents que serveixes també per alguna cosa aquí, no estàs sol per estudiar. És una